Una bruixa embruixada. Possiblement hauràs sentit parlar del rei Artús, un enigmàtic personatge que no té prova de la seva existència, però que hi ha llibres, pel·lícules, documents i jocs. Els llibres d'història diuen que va néixer a Boirosa-Cornualles, al sud-oest de l'actual Gran Bretanya, després de la caiguda de l'Imperi Romà, i va viure al voltant del segle VI després de Crist. En realitat, va obrir per primera vegada els seus ulls al poble de Sant Joanet. Durant la seva joventut, fou sorprès i apressat pel monarca del regne veí, mentre caçava furtivament pels seus boscos. El rei pogué desidenciar ni papers, doncs era el càstig acordat. Manmateix li donà pena per la seva simpatia i pel valor que tenia, així que li oferí la seva llibertat a canvi de contestar una pregunta. Què vol en realitat una dona? Era una qüestió complexa, però no tenia res a perdre, i el rei Artús va acceptar. Retornar al seu castell i preguntar als pares, amigues, amics, enemics, monjos i monges, savis i pastissers, prostitutes, bufó de la cort i nobles i cavallers, després serien els de la taula redona. Però no va rebre cap resposta de trellat. Envia missatgers a tots jocs del regne i a Caravaca de la Cruz, però no tingué sort, així si tots li aconsellaren que consultara a la bruixa que vivia al cim de Santana, entre la Llosa i Castelló de la Ribera. I així se n'anà el jove Artús, i després de menjar bona carn i prendre un bany al balneari, inicia l'encès de la muntanya. En l'arribar dalt, la bruixa ja estava esperant. Li feu la pregunta i ella acceptà donar-li la resposta a canvi de casar-se amb ella. La bruixa era lletgíssima, lleperuda, amb grans per tot el cos, un olor que provocava vòmits i feia contínuament sorolls per a la part posterior del seu cos. Però la paraula d'un rei és sagrada, semblada ser i acceptada. S'anunciaren les noces i ella li va donar la resposta. Allò que vol qualsevol dona és ser sobirana de la seva pròpia vida. El rei vell li donà la llibertat total i absoluta, i els dos es casaren. Però per la nit, en la cambra reial, la bruixa es transformà en una bellíssima dama. S'apropa a Artús i li va dir: com has complit la teua paraula, la meitat del temps seré bruixa i l'altra meitat del temps seré com ara. Com prefereixes que siga de dia i com prefereix que siga de nit? Pregunta cruel. Contesta Artús. És millor que disfrutes de la teua bellesa durant el dia per a compartir-la amb els altres o tindre així per la nit? A punt estava ja de tirar fum pel cap, quan li va dir: ben pensat, tria tu, perquè eres sobirana de la teua vida. I així fou com la bruixa embruixada es transformà per sempre més en una meravellosa princesa. Aquesta història ens ensenya que tot és possible i que complir la paraula pot tindre la seva recompensa, malgrat que de vegades es pugui dubtar a la curta. Sabem que la vida és dura i que està farcida de depressions, traïcions i desencants, però també de moments deliciosos. I posats a triar, per què no ens fixem en aquest últim? Amb la pràctica ho podem aconseguir i així neutralitzar les penes.